Bona tarda a tothom i moltes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies a la família Carrasco, els descendents de Manuel Carrasco i Formiguera, que ara fa un any van fer un pas endavant en la seva presència en la vida pública del país, pensant que estaria bé que es constituïssin amb grup, inicialment amb grup d'opinió, per debatre qüestions que afecten el nostre país, el seu present i sobretot el seu futur. De manera que l'any passat vam fer un acte similar a aquest que estem a punt de començar. En aquella ocasió es va fer a la Universitat de Barcelona i avui som aquí als Lluïsos de Gràcia per abordar, a partir del plantejament que han fet els Carrasco, aquest segon acte de tardor, independència recalculant la ruta. Em sembla que no cal explicar gaire el sentit d'aquest titular. La independència com a objectiu que després d'un intent bastant intens no s'ha aconseguit i, per tant, si aquella ruta no va funcionar, fent servir la terminologia pròpia dels navegadors que tots tenim al cotxe, doncs hem de recalcular la ruta o no, hem de veure exactament cap a on anar si aquest és l'objectiu. L'any passat vam parlar de la llengua catalana, aquest any mirem cap endavant, en part també perquè, com sabeu, dissabte passat va fer 10 anys del referèndum, de la consulta del 9N, del 2014, que en certa forma és l'embrió de la gran i posterior consulta del referèndum del 2017, de l'1 d'octubre del 2017. Tenint en compte què és el que es pretenia i on som, no us estranyarà que ens preguntem què ha faltat, què ha fallat, què ha de passar, què hauria de passar idealment, quines condicions s'han de donar perquè en una pròxima ocasió Catalunya pugui completar el camí cap a la plena sobirania, què és allò que depèn de nosaltres, què han de fer els partits, què ha de fer la societat, fins i tot, com que tenim temps, preguntar-nos si és una ocasió que ja no tornarà a plantejar-se mai més, si és un cop a la vida i ja ens ha passat el torn, o si el món és prou canviant com perquè algun dia es donin condicions o com es fa per crear les condicions necessàries. Bé, en parlarem ara en aquesta taula rodona que compta amb 5 persones de reconegut prestigi i en molts casos de reconegut coneixement, valgui la redundància, de coneixement popular. Començant pel David Fernández. Què tal, David? Bona tarda. En David és periodista i activista social, va ser diputat al Parlament de Catalunya per la CUP i va ser un element clau en la celebració de la consulta del 2014, del 9N del 2014, i protagonista d'una cèlebre imatge, que hi ha qui diu que va espantar tant a l'Estat que aleshores van entendre que anava seriosament, que va ser la cèlebre abraçada amb l'aleshores president de la Generalitat, Artur Mas, que a més era una mica com barrejar l'aigua i l'oli, per entendre'ns. Al seu costat, la molt honorable senyora Carme Forcadell, que va ser presidenta del Parlament de Catalunya del 2015 al 2018, primera presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, autora de la no menys cèlebre frase «President, posi les urnes», i com deia aquell raper, «Contigo empezó todo», a partir d'aquella frase i en aquell moment. Carme Forcadell, a més, ha pagat un preu personal molt gran en aquesta lluita per la independència del país i ens complau moltíssim que ens acompanyi aquesta tarda. Al seu costat, Elisenda Paluzie, que també va ser presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana del 2018 al 2022, impulsora de la plataforma Sobirania i Progrés, membre de la Comissió Internacional de la Coordinadora Nacional de la Consulta sobre la Independència, màster en Economia Internacional i Desenvolupament Econòmic per la Yale University i doctora en Economia per la Universitat de Barcelona i el 2009 degana de la Facultat d'Economia. En Vicent Partal, periodista, director de VilaWeb, pioner d'internet al nostre país i, per tant, director d'un mitjà de molta influència en el pensament polític de molta gent, m'imagino que de molts dels que esteu aquí,
a través de la seva feina, que va començar fa molt temps en diversos mitjans, però jo crec que fins i tot podríem recordar el programa de l'Internauta amb en Jordi Vendrell a Catalunya Ràdio o l'Infopista, però naturalment jo crec que si li recordàvem la frase de la presidenta o l'abraçada en David, doncs i VilaWeb és la teva marca personal i professional. I finalment, el més jove de tots, en Genís Vives, que és jurista per la Universitat de Barcelona, investigador en dret públic, actualment a la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana de la Generalitat de Catalunya, amb un títol tan llarg, si et sembla Elon Musk, t'escapçarà el càrrec, perquè això va contra l'eficiència del governamental. Ara, abans de començar, hem fet càlculs. Imagineu-vos, el Genís, el 9-N no va votar perquè tenia 15 anys. I l'1 d'octubre m'ha dit que es va estrenar, va ser la primera vegada que va votar, amb els 18 anys acabats de fer, dir que va ser arribar i moldre i acabar-se. I que d'aquests referèndums ja no n'hem tingut més i, com deia aquell, de moment no està ni se l'espera. Bé, en tot cas, fetes les presentacions, m'agradaria sentir-vos breument, només al principi, quan agafem aquest títol de recalculant la ruta, m'agradaria que em diguessin si creuen que s'ha de recalcular o si això ja és un camí sense sortida i no val la pena que ens continuem donant cops de cap contra la paret i, en el supòsit que puguem recalcular, aquesta ruta per on hauria de passar. I com que la pregunta és fàcil, doncs que comenci el David Fernández. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots i moltíssimes gràcies per convidar-me i amb tan bona companyia i a través també de la família Carrasco i Formiguera, a qui els agraeixo la invitació. A risc, per evitar posar-me metafísic, no diré ja full de ruta. Tenim ruta en aquests moments o estem en un stand-by que no sabem, estem triant moltes altres rutes diferents, però jo crec que la resposta és sí, clarament, que s'ha de recalcular la ruta i s'ha de saber com continuem, perquè a més si feies aquesta cadència en perspectiva, un gran retrovisor i uns llums molt llargs, i fem la matriosca de l'1 d'octubre, i obres l'1 d'octubre, i el 9-N, i obres el 9-N, i hi ha les 555 consultes, on aquí també hi ha protagonistes, i obres fins a una consulta petitona, que és la d'Arenys. Si comencem, ens anem a la Blanca Serra, que la veig aquí, i ja parlaríem de la transició, de tot. Per tant, sí, clar, això no s'ha acabat, el que passa que estem en un context que jo sempre he dit, però és una vivència col·lectiva i personal, que a partir del 19, entre el 19 i el moment actual, més que una derrota, estem patint una autoderrota, perquè no és tant que els altres que ho han fet, i tinc la Carme a la meva esquerra, i és obvi que el procés repressiu de l'1 d'octubre és enorme, i hem vist tot el desplegament de tot l'arsenal que té l'Estat, més de 4.500 represaliats, i al mateix temps també què ha pres l'Estat i què hem après nosaltres. Però també hi ha paradoxes. L'actual president de la Generalitat de Catalunya ha estat molts anys dient ni amnistia ni autodeterminació. Per ara ja s'ha hagut de dir l'amnistia ja ha desaparegut de l'equació perquè, com diria també el meu estimat August Gil Matamala, ja sabem que estem en un país que celebra les derrotes i plany les victòries. Deia, una amnistia és un fet polític molt rellevant i per això s'ha posat l'Estat com s'ha posat i per això hi ha una autèntica caleborroca d'Estat en totes les instàncies per evitar que allò que s'ha aprovat per política es pugui materialitzar. I al mateix temps, jo diria, com es diu en la diplomàcia allò de fet rellevant, encara que sigui formal, que en algun indret de Suïssa hi hagi una mediació amb un mediador internacional d'un espai que no és qualsevol espai, de l'òrbita internacional de la resolució de conflictes, on teòricament hi ha un interlocutor que es diu Santos Cerdán, que ha interlocutat amb un president encara a l'exili, 7 anys després, per abordar la resolució del conflicte, doncs tampoc, aleshores, per contradiccions les nostres. I vaig al moll de l'os. El senyor Pedro Sánchez jeu i seu la seva part trasera a la Moncloa amb els vots de l'independentisme des de l'any 2018, i estem en un context estatal, europeu i global on s'haurà de repensar molt bé el full de ruta amb una novetat, i per això dic l'autoderrota, que haver perdut la majoria independentista del febrer del 21 i haver baixat tant i haver perdut pràcticament 1 milió de vots del sí de l'1 d'octubre, doncs s'obliga necessàriament
a tornar a començar, és a dir, a tornar a picar pedra i a tornar segurament a fora. Fora de la institució també es fa molta política. De fet, el procés, el que ens explica és que va néixer fora, fins i tot el 2006, amb la PDD, amb les primeres mobilitzacions, i va acabar dins. I si ara la pilota torna fora, doncs ens haurem de reactivar. Ara, la preocupació és aquesta, que ara en el full de ruta s'ha de recalcular? Sí. Qui l'ha de recalcular? No? És una gran pregunta. Jo crec que en la constant històrica de que ens n'hem sortit quan hi ha unitats practicables i transitables. I la unitat sempre la fan els diferents i els distints, fins i tot els contradits i els contradictoris. I aquesta és la potència d'aquest país. Hem avançat quan hi ha hagut unitat i hem avançat sempre en termes socials, nacionals o democràtics, quan hem anat, no diré junts i a la una, sinó amb una estratègia compartida que sempre té molts matisos. El 9-N tampoc va ser un camí de roses fàcil i en línia recta, que també va tenir moltes giragonses i molts... Però bé, com primera intervenció... S'ha de recalcular la ruta, això no s'ha acabat, estem en autoderrota i qui l'ha de recalcular? I no hi ha avui un sol espai unitari material on tots els sectors sobiranistes independentistes, ni un, no dic que es posin d'acord, és que no hi ha ni l'espai on posar-se d'acord, no hi ha una sola taula on tots els sectors independentistes... El navegador ho té cru. Allò que li dèiem al G6, clar, aleshores tenim 6 navegadors que diuen 6 rutes diferents. 6 rutes diferents. Presidenta Forcadell. Gràcies. Gràcies també al Marc Carrasco i a la família Carrasco i Formiguera per haver-me convidat i també gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Sí, jo crec també com el David que s'ha de recalcular la ruta, però jo crec també que l'estem recalculant. És a dir, jo vull ser positiva. Per què vull ser positiva? Perquè jo, per la meva experiència, crec que el 9-N i l'1 d'octubre van ser possible per la mobilització popular. És a dir, van ser possible perquè va haver una mobilització continuada i permanent al carrer que va estirar, que va empènyer a les institucions. I també estic d'acord amb el que deia el David, que quan hem avançat nacionalment i socialment és quan hem compartit una estratègia i quan han anat juntes les institucions i la societat civil organitzada. I això és així. És a dir, i ara, evidentment, estem en un moment complicat políticament i complicat socialment. Però jo crec que estem molt millor del que estàvem abans del 2006, del 2005, quan va començar tota aquesta mobilització amb la PDD, amb les primeres manifestacions del 2006, del 2007, amb les consultes, tot el moviment de les consultes, que va ser un moviment popular, que van començar el 2009 a Arenys, després va continuar amb la gran manifestació del 2010, que va començar com una manifestació per reclamar o protestar contra una sentència i va acabar aquella manifestació amb un clam per la independència. Després van venir les grans mobilitzacions del 2012, 2013, 2014, la consulta del 9-N i després l'1 d'octubre. I tot això va ser possible perquè va haver una mobilització popular que estava organitzada, que estava al carrer i que va empènyer les institucions i que vam anar juntes, que vam compartir, hi havia uns lideratges compartits entre la societat civil i les institucions i teníem un objectiu clar, un objectiu compartit. I crec que això és el que va fer possible tots els èxits del 9-N, que crec que s'ha reivindicat poc i en canvi va ser l'antesala de l'1 d'octubre, i penso que estem millor. I per què penso que estem millor? Perquè jo estic convençuda que en els últims 15 anys hi ha hagut un canvi de paradigma a Catalunya. I crec que s'ha passat d'una Catalunya autonomista, d'una Catalunya federalista, que potser creia que el federalisme era possible o que era possible un encaix de Catalunya dins d'Espanya, s'ha passat d'aquesta Catalunya a una Catalunya republicana. S'ha passat a una Catalunya, evidentment ja era antimonàrquica, però ara ho és profundament, i ara és profundament republicana. I per mi això és un avanç. I quan dic republicana parlo amb el sentit ampli del terme. I, per exemple, això ho demostra, i una cosa que amb el David n'hem parlat moltes vegades i m'estranya que ell no ho hagi dit, perquè ell sempre ho diu,
i és aquest consens que hi ha a la nostra societat. És a dir, nosaltres hem aconseguit, malgrat que el nostre país és un país divers, és un país molt plural, hi ha un consens que s'ha donat a les últimes enquestes. Quan han preguntat als catalans i a les catalanes com es podia resoldre el conflicte entre Catalunya i Espanya, entre el 75 i el 80% de la nostra societat, de la nostra població, ha contestat que la millor manera de resoldre aquest conflicte era votant. Era votant amb una votació, o sigui, exercint el nostre dret a l'autodeterminació. I aquest consens és una dada molt important, perquè això vol dir que hi ha independentistes i no independentistes, de dretes, de centre i d'esquerra, que estan d'acord en que s'ha de resoldre el conflicte votant, exercint el dret d'autodeterminació. Això fa 15 anys era impensable. Fa 15 anys parlar de república a molts llocs no s'entenia bé. Jo quan vaig tenir l'honor de ser nomenada, escollida presidenta del Parlament i vaig fer el discurs a la presidència, vaig acabar dient «Visca la República Catalana». Hi va haver uns quants diputats i gent assistent que em van venir a dir que això de la república no s'acabava de convèncer. Ara, 9 anys després, estic convençuda que totes aquelles persones que em van dir això ara estarien d'acord que el camí és la república. Per tant, crec que hem avançat. Crec que estem en un altre punt, que sí que és veritat, que hem de tornar la mobilització als carrers. Per mi el que és important és tornar-nos a mobilitzar. És veritat que per això necessitem un objectiu comú, lideratges compartits, tornar-nos a mobilitzar, una societat civil organitzada. Tot això va fer possible l'1 d'octubre i tot això ho tornarà a fer possible. Ara estem en un moment diferent, en un moment difícil, en una situació difícil, perquè és veritat que la repressió ha aconseguit el que volia. La repressió horrorosa ha aconseguit el que volia, que era desmobilitzar-nos, i era que penséssim en la repressió, que lluitéssim contra la repressió i potser que oblidéssim la independència. I han aconseguit el que volíem, doncs no. Hem de tornar a reprendre el nostre camí. I el que més em preocupa ara, i amb això acabo, és el tema dels joves, que abans en parlàvem amb el Genís. Què em preocupa? Em preocupa que els joves estan molt lluny del nostre pensament. És a dir, jo tinc tota la meva vida professional, jo l'he passada a l'educació. I tinc companyes que estan treballant a instituts i em diuen que els nois de l'institut no parlen de la independència, és a dir, no està entre les seves fites, entre el seu imaginari. I crec que això és preocupant. I, per tant, crec que sí que hauríem de treballar tot el tema de com incorporar aquesta joventut que uns anys enrere la vam tenir i que ara no la tenim. Després, per al·lusions, el Genís pot donar-nos la visió d'aquesta joventut. Elisenda. Sí. A veure, la pregunta és si hem de recalcular, doncs... El micro, sí. Amb les ulleres m'oblidava del micro. Sí, a la pregunta si hem de recalcular, doncs, òbviament que sí, perquè si volem organitzar un referèndum o declarar la independència, una condició necessària és tenir majoria independentista al Parlament i ara no la tenim. Per tant, òbviament, això ja obliga a repensar, recalcular i entendre per què hem arribat aquí també. Llavors, jo m'agrada una mica fer una mica d'anàlisi, sé que aniré una mica al passat, però no tant al passat, em centraré només en el 2017, crec que hi ha una part que ha dit el David i que la comparteixo, que és que al final hem convertit en derrota una victòria, perquè l'1 d'octubre va ser una victòria, i va ser una victòria pel fet que vam fer el referèndum. I a mi m'agrada recordar, en aquella època jo no tenia cap càrrec
de societat civil ni representava ningú, però anava bastant a tertúlies i aquell any 17 em vaig passar totes les tertúlies, que era l'única de les tertúlies pràcticament que deia que el referèndum es faria. La frase era, ui, no es podrà fer, no es podrà votar. Per tant, va ser una victòria i una victòria una mica que fins i tot va desbordar els propis convocants i organitzadors del referèndum, no? El que passa que el post 1-3 d'octubre allà és quan vam començar a perdre força i sobretot el que vam perdre va ser el momentum. La història és molt persistent i té moments d'acceleració. I els moments d'acceleració els has d'aprofitar. Que no vol dir que si haguéssim declarat la independència el 3 o el 4 d'octubre ara seríem independents, no ho sabem, potser haguéssim escalat el conflicte, potser hagués acabat havent-hi una mediació. El que és segur és que el no aprofitar aquell momentum va fer que al llarg del mes d'octubre anéssim perdent força, l'Estat la recuperés i arribéssim al 27 d'octubre a fer una declaració d'independència que ja es va fer pels motius X que es va fer, però que ja no hi havia ni la voluntat ni la capacitat de fer-la efectiva. Llavors, bé, després tot el que va venir després, doncs el 155, la presó, l'exili, tot i així estàvem en un moment, aquest 18, diguem-ne, l'època que vaig viure jo més en primera línia, on crec que sí que teníem una capacitat, que me recordo que jo feia servir el símil aquell del camp base, que venia de l'Ibarretxe, no hem arribat a l'Everest, però estem en un camp base superior i ara el que hem de fer és reagrupar-nos, reforçar-nos, analitzar quines febleses tenim i a partir d'aquí veure quan podem tornar a fer la pujada i afrontar l'ascensió de nou. Que una mica, per mi, l'estratègia hagués estat, ens vam donar compte que una gran fortalesa, com ha dit la Carme, era la mobilització popular amb l'acompanyament institucional, és a dir, les majories democràtiques a les institucions, més la mobilització popular, però també vam veure que teníem febleses perquè amb això no va ser suficient. A banda, vam veure que el poder va molt més enllà de les majories als parlaments, a les institucions, va més enllà fins i tot de les mobilitzacions populars, va haver tota la campanya de la por econòmica, la pressió, la reunió del Col·legi d'Advocats, i per tant, una de les coses que podíem fer en aquesta estratègia de resistència era enfortir-nos en tot allò on havíem demostrat una feblesa la tardor del 17. Al mateix temps, desgastar l'Estat internacionalment, amb una estratègia de litigació estratègica internacional, etc. Bé, això s'intentava també recuperar una mica la unitat, ja perduda bastant els darrers dies de l'octubre del 17, amb algunes coses es va aconseguir alguna cosa, amb altres no, es anava endavant endarrere, al final es van separar, diguem-ne, una mica les estratègies, es va optar per la de prioritzar l'acabament de la repressió per la via dels pactes amb els socialistes. I des del meu punt de vista, i aquí probablement discrepo d'alguns dels companys d'aquesta taula rodona, des del meu punt de vista això és el que ens ha acabat portant a la pèrdua de la majoria independentista. Ja tenia aquí l'article, hi ha molts politòlegs que han analitzat on han anat aquest 1 milió de vots perduts per l'independentisme. Aquest n'és un, és el del Toni Rodon, un politòleg que ho va publicar l'Ara, que ho ha quantificat, i bàsicament els vots perduts per l'independentisme no és veritat que hagin anat tots a l'abstenció independentista. L'abstenció independentista hi quantifica entre 300 i 400.000 vots perduts. N'hi ha 300.000 que han anat al propi PSC, 290.000 que han anat no, 290.000 al PSC, 157.000 als Comuns, alguns 60.000 és la pèrdua neta de població. La gent se'ns han mort molta gent que donava suport a la independència i no n'hem guanyat de nous votants. I per tant, des del meu punt de vista, el que ha passat amb aquesta estratègia és que una part
de l'independentisme no l'ha compartida i és la que ha anat majoritàriament a l'abstenció. I una altra part, evidentment, si aquesta és la prioritat és que aquests que tenen la força a l'Estat, a les institucions espanyoles, siguin els que ho gestionin, això. Siguin els que gestionin aquesta normalització, aquesta pacificació, ara calmem-nos, ara acabem amb la repressió, ara que s'apliqui l'amnistia i que no vingui la dreta espanyola i tal. I això ens ha portat a la pèrdua de la majoria. Llavors crec que si algun dia l'hem de recuperar també hem d'entendre per què l'hem perdut. I en relació a què podem fer ara, això és el més difícil, és en el que no tinc la fórmula màgica, més enllà de tornar a repetir que necessitem majories democràtiques a les institucions independentistes, que necessitem mobilització popular, que necessitem enfortir aquelles febleses, tot això seguim necessitant. Però sí que veig que ara, en el debat públic, hi ha com un gir molt important, molt fonamental, que em preocupa una mica. I és que en el període... Ara la frase que està de moda és ara el que hem de fer és fer nació, no fer estat, ara el que hem de recuperar és la consciència nacional, ara el problema més important que tenim és la llengua. Bé, això és veritat, però també era el mateix problema que teníem abans del 17. Però abans del 17 hi va haver com una mena de consens en què tot això ho havíem d'aparcar, no n'havíem de parlar, havíem de fer campanya en castellà, el castellà havíem de dir que seria oficial igual que el català quan fóssim independents, si algú ens desviàvem se'ns tiraven una mica a sobre, jo fins i tot em vaig autocensurar, havia fet un article al Punt Avui defensant que jo pensava que no, que el castellà havia de tenir alguns usos amb la independència regulats a la justícia i tal, però que la llengua oficial havia de ser el català i tanta gent em deia que vigila amb el que estàs fent i tal, que em vaig autocensurar i vaig dir, ja d'aquest tema no opino, no diré res del que penso per no perjudicar. I ara ens hem passat a l'altre extrem, no? Ara ens hem d'oblidar, perquè en aquell moment dèiem no, perquè necessitem el suport, perquè hem d'aconseguir la independència, perquè amb l'Estat, quan tinguem l'Estat, tot això ja ho resoldrem. I ara ens estem passant a l'altre extrem, ara no hem de parlar d'independència perquè estem tan malament que només hem de tornar al catalanisme històric i això és una cosa que en aquests moments que la gent està recalculant em preocupa una mica. Crec que hem de fer les dues coses alhora i que, de fet, si volíem l'Estat, per molts de nosaltres, tothom té raons molt diferents, però per molts de nosaltres la principal és la supervivència lingüística i cultural d'aquest país i nacional. Llavors anem en compte perquè la millor eina per garantir aquesta supervivència és l'estat independent, és la independència. Això no vol dir que no haguem de fer ara el mantinc al català i tot el que puguem fer des de la societat civil i forçant a les institucions per defensar la llengua i la cultura. I amb això ho deixo perquè ja m'he passat moltíssim. Gràcies i perdoneu. Vicent, apel·laré a la capacitat de síntesi que se suposa en un periodista de raça com tu per demanar-te minut de joc i resultat de la recalculada de la ruta. Ho intente. Bona nit, també gràcies per haver-me convidat. Sí, si de cas me salte, diguem, tots els prolegòmens i vaig als possibles problemes de recalculació que jo veig. Jo en veig dos, sobretot, molt importants i que ja no tenen que veure només amb Catalunya i això em preocupa especialment. Un és la pèrdua de credibilitat dels tres partits independentistes que van protagonitzar tot el moviment al 2017, que a més s'encavalca en una situació que a tota Europa estem pesquent, als Estats Units s'ha vist clarament amb el Partit Demòcrata, de pèrdua de credibilitat en general dels moviments progressistes, que la gent simplement els considera incapaços de fer la feina que han de fer. Fixeu-vos, per exemple, als Estats Units Trump ha guanyat de carrera, però tots els referèndums que se celebraven els han guanyat en estats on guanyava Trump, els han guanyat posicions progressistes. Què vol dir això? Que la gent simplement ja no es fia dels partits, ja no es fia d'estos instruments i considera que així no anem enlloc. I això és un problema molt complicat, insistís, perquè no és només Catalunya
on realment els partits s'han esforçat molt perquè deixarem de creure en ells, sinó que és un moviment general que complica molt més les coses. I el segon, a mi, jo crec que una gran cosa del 2017 és que ja sabem com es fa. Vam fer la independència, per tant ja sabem com es fa. No necessitem inventar coses noves. Però sí que n'hi ha un punt que a mi em fa dubtar, que és una expressió que el president Torra va fer en el moment en què va deixar la presidència. El president Torra es va preguntar en veu alta si l'autonomia era un fre per a la independència. I jo crec que sobre... Ho va afirmar, sí. Més que preguntar-se, ho va afirmar. Era un obstacle. I jo crec que aleshores que aquest sí que és el tema que hem de reflexionar respecte quan ens plantegem com ho tornem a fer, perquè jo sí que crec que això evidentment no s'ha acabat i ho tornem a fer, però quan ho tornem a fer el tema que jo sí que posaria sobre la taula és aquesta divisió entre si ho hem de fer amb la Generalitat o com hem de bastir una cosa que no depenga de la Generalitat, perquè la Generalitat com a màquina és un fre. Genís, sí. ja he sentit moltes coses, potser pots triar Hola. Per avançar cap a d'altres, però la visió jove, aquesta absència de joventut, amb tots els respectes, jo em sento molt concernit amb el tipus de públic que està aquí. Vull dir que... Sí, moltes gràcies a la família Carrasco i Formiguera per convidar-me i sobretot també un plaer estar amb vosaltres en aquesta taula. La veritat és que fa molt de goig. A mi hi ha diverses coses que em preocupen com a jove i també com a independentista. I jo vinc de l'escola Guillem Agulló, que és l'escola de pensament i sobretot va molt adreçada a joves d'Òmnium Cultural i treballem diferents qüestions. Una de les qüestions que fem també és recerca i es va fer una recerca sobre, diguéssim, joves i participació política. I els resultats no són gaire esperançadors. Vull dir, més enllà del suport... O sigui, pel que fa quan es fa la pregunta binària de suport o no a la independència, més que preocupar... També em preocupa que respecte als adults un 40% respon que vol un estat independent, en els joves és un 31%, però em preocupa sobretot que el 30% dels joves encastats no tenen cap mena d'opinió sobre la independència. No és que estiguin a favor ni en contra, sinó simplement no tenen cap mena d'opinió, que són 10 punts més que el que diuen els adults. És realment preocupant i això es reflecteix no només en aquesta pregunta, sinó a nivell de la participació política, la participació en l'associacionisme i al final jo crec que molts cops a vegades la gent pregunta on són els joves, on són els joves? Jo crec que els joves, quan hi hem hagut de ser i hem estat, abans ho parlàvem i ho comentàvem, jo el primer cop, com deies, que vaig votar va ser l'1 d'octubre i aquell dia vaig dormir una hora i hi havia molta gent jove, hi havia gent que no era jove i hi havia gent de molts llocs i de moltes ideologies diferents. Però em preocupa sobretot aquesta desmobilització que afecta especialment també tot el teixit associatiu jove i que normalment també ha sigut una cantera, diguéssim, per després nodrir el moviment independentista. Clar, també fins i tot amb altres qüestions. Una altra de les qüestions que s'abordaven en aquest estudi era la preferència, com s'hauria de... Si creien que l'1 d'octubre era un acte legítim o quina percepció tenien. Els adults, un 43%, consideraven que l'1 d'octubre era un acte legítim, entre els joves arribava a un 29%. Llavors, més enllà d'això, perquè al final no deixa de ser un estudi, em preocupa sobretot que, i abans ho comentàvem amb la Carme, que ja no és només la meva generació, sinó que els que venen per sota senten una llunyania i molts cops quan parlem de l'1 d'octubre i que nosaltres el vam viure cadascú des de la seva manera, però en primera persona, clar, ells, alguns d'ells potser tenien 7-8 anys i llavors interpel·lar-los a través d'això és difícil. Jo m'havia apuntat una frase de Carrasco i Formiguera de l'any 34 que deia: el dia que la gran massa de la nació catalana tingui el patriotisme necessari, la llibertat serà nostra. I jo crec que és una constatació que de moment no hi ha aquesta gran massa que tingui aquest patriotisme necessari. Sí que hi ha una voluntat majoritària d'exercir el nostre dret de l'autodeterminació. Jo crec que el jovent hi ha estat i que sobretot també volia fer algunes petites constatacions, una mica alguns punts que jo crec que podríem fer. Intentaré ser molt breu, però crec que una cosa bastant òbvia és que l'independentisme ni neix el 2017, ni mor el 2017, ni mor ara amb el PSC a la Generalitat. Si som aquí és perquè hi ha una majoria que
que vol exercir el dret a l'autodeterminació i que no hi haurà normalitat democràtica fins que resolguem el conflicte polític, que al final és aquest exercici del dret a l'autodeterminació i l'exercici de la nostra independència. Jo crec que estem en un moment com de replegament del moviment independentista, hi ha una desorientació estratègica i una confrontació interna, i aquí era allò que deia d'Antonio Gramsci del vell món es mor, el nou triga a aparèixer i en aquest clarobscur sorgeixen els monstres i aquí és on també apareix l'extrema dreta a treure una mica de rèdit d'aquesta desorientació. Jo crec que una de les qüestions importants és que calen canvis de lideratges i començar de nou, que no començar de zero, vull dir, crec que tenim aprenentatges dels anteriors cicles, però que també necessitem dinàmiques noves i esmenar els errors. També a partir que la discrepància política és enriquidora, però que cal un projecte conjunt, ferm i lleial al voltant de les qüestions bàsiques entre les forces que aspirem a bastir un país lliure. I una altra cosa que crec que és molt important i que sobretot té a veure amb el jovent, i almenys jo ho sento així, és que no engrescarem ningú des del derrotisme. És a dir, ningú es vol sumar a un projecte que és perdedor ni que té moral de derrota. I al final, quan hem ampliat més el marge, jo crec que és quan hem tingut aquesta moral de victòria, quan s'ha vist que la victòria estava a prop i quan la independència precisament tenia un contingut. Jo crec que ens han precedit milers de persones, hi ha gent que ha lluitat moltíssim. Jo quan escrivia això pensava precisament a la Blanca Serra, m'ha fet molta il·lusió veure-la aquí. Jo crec que és normal també que estiguem cansats. Jo crec que entre els meus amics veig molta gent cansada, però que al final no ens podem permetre de fallir perquè hi ha hagut molta gent que en condicions infinitament pitjors ens ha precedit. I això ho ajuntem amb la situació social al món, la pandèmia, les crisis socials, econòmiques, climàtiques, més desigualtat, l'augment de l'extrema dreta. I aquí també hi ha un caldo de cultiu pel que fa al jovent, que és que tenim una generació que, abans ho comentava, que abans es deia que era la generació sense futur i ara som una mica la generació sense present. O sigui, els joves catalans no ens emancipem fins als 30, que és 4 anys més tard que la mitjana europea. I hem de destinar el 100% del sou al lloguer si ens volem emancipar-nos sols. Llavors, també hem d'interpel·lar aquestes qüestions i també hem de tenir en compte que hi ha un canvi demogràfic, que no estem als 80 però tampoc estem al 2010, que som la Catalunya dels 8 milions i que la població estrangera bat rècords i arriba al 17,2%, i això és una constatació que la societat catalana, igual que l'independentisme, és diversa i que el país, això ha fet motiu d'autoestima col·lectiva i per això també hem d'arribar als nous catalans, que no és només una qüestió moral, sinó que si volem un estat propi necessitem arribar més enllà de diguéssim, les persones que són autòctones. Per tant, aquesta gent també s'ha de sentir interpel·lada per la catalanitat i això implica un esforç bilateral i ja sí que acabo una mica amb 3 punts claus que jo crec que és el que hem de treballar, que és el primer, començar a deixar de lamentar-nos, que sé que molta gent ho fa, però crec que el més important és tirar endavant. Evidentment hem d'analitzar els errors que hem comès fins ara. En aquest sentit, jo crec que una de les qüestions importants és acumular forces. Semblava una pantalla passada, però la realitat que ens toca viure és aquesta, i jo crec que estic d'acord amb el que comentava l'Elisenda, que jo anava a dir que crec que una de les qüestions importants és treballar per la construcció nacional, que crec que això no ha de voler dir, com bé deies, renunciar a la independència ni amagar la independència, però sí que crec que és important que quan parlem d'un nou país, al final també volem un país millor per la gent que hi viu i també per les persones nouvingudes, evidentment, i també que al final la llengua catalana és la columna vertebral de la nació i que, per tant, hem de treballar també en aquest repte de la construcció nacional perquè segueixi sent aquest pal de paller de la cohesió social com a columna vertebral que és. I bàsicament, quan ens hem posat d'acord, quan sabíem el que volíem, és quan hem pogut acumular forces, hem pogut aconseguir-ho, i que jo crec que no hi ha res que pugui aturar aquest poble sempre i quan això tinguem un objectiu i tinguem clar que al final l'acumulació de poder col·lectiu és la base de la nostra força. Em sembla, Genís, que ens has animat bastant a tots, vull dir que... I al mateix temps, per deformació professional, els sento parlar i m'apunto, a part del que diuen i prendre punts, m'apunto preguntes que els hi faria si els estigués entrevistant. I el David no em deixarà mentir, però tenia una pregunta per tu, Genís, que era, però als joves què els hi passa? Que consideren que l'independentisme és una opció perdedora? Doncs ja m'has dit que sí. Dic, o és que estan en no tinc pis, no tinc una feina ben pagada i aleshores a mi què m'han de venir a explicar amb la independència si els problemes bàsics, una mica com els demòcrates als Estats Units, de dir, escolti, a mi de què m'explica ara dels drets de les minories i tot això si vaig al supermercat i compro 4 coses que em costen $50 i no arribo a final de mes. Doncs una mica la resposta ja l'has donat, no? En aquest sentit, no sé si algú vol contradir, replicar ràpidament algunes de les coses que s'han dit. Sí?
Elisenda, sí. Avisar només una cosa, que és quan estem mirant les enquestes dels joves, clar, tinguem present que si els immigrants a la població catalana són el 17%, doncs entre segons quines en determinades franges d'edat, doncs potser són el 40 o el 50%. Llavors, això, evidentment, també té un impacte en el seu nivell de compromís polític amb la causa de la independència. Llavors, jo el que veig ara entre els joves és que s'estan començant a mobilitzar una part de gent jove. A veure, també no ho hem esmentat i una cosa que va cremar molt els joves va ser Urquinaona. A veure, es van mobilitzar en massa i d'una manera molt arriscada i van acabar amb centenars i centenars de judicis, causes judicials obertes i amb aquella sensació que no havia servit per res perquè no hi havia hagut cap resposta institucional a la seva mobilització. Això ha cremat una generació, la generació d'Urquinaona. Després jo el que veig, a part hi ha tot el tema, evidentment, la integració de la immigració i entre la gent jove el percentatge és molt superior. I després el que veig és que comença a haver-hi una mobilització entre els joves, amb grups nous que s'estan formant, revistes com Esperit, hi ha moltes coses i hi ha com això que us deia abans, aquest retorn al nacionalisme clàssic una mica. I suposo que també és lògic perquè ells estan més confrontats i es veuen més en minoria. Se senten en minoria i en regressió en els seus entorns. A les escoles, a la universitat, en els grups d'amics, tant pel que fa a llengua. Llavors, hi ha aquest retorn a les bases, diguem-ne, unes bases d'un nacionalisme una mica clàssic, no? A propòsit d'això, que és una altra cosa que m'havia apuntat per preguntar-vos, si considereu que és una pregunta de laboratori, doncs en passem a una altra de més concreta, però quan tu deies que hi havia hagut una dicotomia entre si hem de fer nació o hem de fer estat, i que la resposta del 17 i anteriors era anem a fer l'estat, jo recordo una entrevista que li vaig fer a l'aleshores alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i avui consellera d'Interior, Núria Parlon, que em deia, jo veig que a Santa Coloma molta gent que d'acord havia adoptat la bandera catalana i l'havia posat al balcó de casa seva, ara no volien posar l'estelada. És un pas que no volien fer. Ves que per intentar fer l'estat no estiguem perdent la nació en aquells que ja l'havien feta seva. M'agradaria que em diguéssiu si considereu que aquest pensament ens explica com hauríem d'estar recalculant i que si en algun moment es va córrer massa cap a l'Estat i es va oblidar la gent que no podia seguir perquè per raons sentimentals o el que fos, se sentien catalans i volien el català pels seus fills, però no volien deixar de ser espanyols. Jo crec que si això va passar, si va haver alguna gent que jo no conec aquest cas, però si algú va passar en això, la pregunta per mi seria al revés. És a dir, aquesta gent que en el seu moment posava la senyera i no va voler posar l'estelada, és la gent que està justificant la presó, és la gent que està justificant l'exili, és la gent que està justificant l'actuació judicial. És a dir, aquí sí que n'hi ha hagut un canvi radical. N'hi ha hagut una part del país que abans simplement es pensava que la independència era impossible i que per tant no s'hi posava en contra. Ara tenim una part del país que militarment està en contra de l'independentisme i per tant amb aquesta gent no la podem tractar d'aquesta forma, a parer-me una mica manipuladora, que la consellera Parlon jugava. Però jo et deia, ja la teníem a la vora. No sé si la teníem a la vora. És a dir, si la seva actitud és posar-se del costat de la repressió, és que no la teníem a la vora. La teníem a la vora mentre érem xallets i acceptàvem la dominació. Jo al fil del que diu el Vicent, i òbviament al fil de la teva pregunta, jo la primera persona que li vaig escoltar això, i era molt immediatament després, va ser el Jordi Amat, que va dir a veure si volem fer estat perdrem una nació. Però jo invertiria els termes. És a dir, això va ser l'estratègia ultranacionalista de l'Estat per intentar trencar per la meitat de la societat catalana, que és molt diferent. És a dir, igual m'equivoco, però crec que el gran exèrcit del nacionalisme uniformista, espanyolista, com li vulgueu dir, en aquell octubre, que està allà i que ha canviat moltes coses, encara que algunes no es veuen tan clares, era
Telecinco i Antena 3, fonamentalment, que per molta feina que féssim al carrer, per dir-ho així, entraven cada dia per moltes televisions, sabeu quines són les audiències, dient-li que els anàvem a fer fora, que Fernández haurien de ser Ferrandis, o sigui, coses completament molt, perdoneu que ho digui així, però molt de nacionalisme serbi, d'aniquilació de l'adversari, ara us trencarem, heu fet això, ara us trencarem les dues cames, l'espatlla i l'espinada. És diferent en el sentit de com s'ha configurat aquella idea candeliana d'un sol poble, i van apretar molt, i també ho hauríem de veure. Sí, no ho dic, però van apretar molt, i jo aquí sí que seria eufòric, mai he cregut en l'eufòria política, però seria molt contundent que l'Estat, si veieu tot el que va invertir, o sigui, Societat Civil Catalana, aquella cosa que ara el president té la vergonya de rebre i pretén equiparar una cosa amb una altra, va costar una milionada, en sèrio, estava allà, del Santander, de la Caixa, del BBVA i Telefònica, i eren incapaços d'articular un projecte alternatiu. El projecte alternatiu era la Fiscalia i la Guàrdia Civil, però com a nivell social, que es vertebri un projecte polític alternatiu, no existeix, i jo crec que en aquest sentit, igual que la multiplicació de l'extrema dreta, en aquest cas espanyolista, també va molt, molt per aquí. I s'ha de ser intel·ligent, o sigui, un ha de saber com el Kung Fu, què pensa fer l'altre. Un sol poble? No som un sol poble, ja us ho dic jo, perquè som tres. Perquè només un 33% viu en patrons de plena integració social, un 37% viu en la precarietat permanent i un 30% en risc d'exclusió social. I això, que és el que es verd de les democràcies en el sentit que deia en Vicent, americà i europeu, sí que ens hauria de preocupar moltíssim, perquè l'exclusió social és també exclusió cultural i és també exclusió política. Igual que el 9N sí que vam ser prou intel·ligents d'obrir-nos al món i dir votaran a partir del 16 i votaran les persones migrants que portin 3 anys, si no m'equivoco, empadronades, que eren centenars i milers de persones, a l'1 d'octubre, en un legalisme extraordinari, quan tots sabíem que era il·legal, no ho vam voler prendre. I aquí sí que estan els compassos del que s'hauria... Per tant, vosaltres no faríeu aquesta separació entre nació i estat i tirar endavant en el projecte. La ruta ha de portar clarament la bandera estelada al davant. Jo crec que l'estratègia és combinada i multilateral, anem a dir-ho així, i que ha de refer espais d'unitat, insisteixo, i ara que parlem de full de ruta, jo he tingut un espai privilegiat, per mi és privilegiat en els temps que estic amb la Carme junts, que és aquest acord petitó, que era l'acord petit, l'acord per l'amnistia i l'autodeterminació, on estàvem totes les sensibilitats. I totes no és els 3 partits que referia en Vicent, sinó també gent dels comuns que estan a favor de l'autodeterminació i gent que venia del Partit Socialista, és a dir, al carril central. Jo ja sé que això genera debats en l'independentisme, de com s'ha de fer, perquè la gent deia una cosa que jo matissaria quan deia la derrota és que moltes vegades, òbviament, les estratègies repressives és perdre't fer el temps, i el més important quan em volen fer perdre el temps és no perdre'l, però el clam per l'amnistia, pel retorn dels exiliats i per la sortida dels presos era un clam que jo no diria que era del 80. Anava molt més enllà. Una altra cosa és la gestió de l'estratègia. Jo aquella estratègia l'avalo, perquè crec que era una urgència treure persones que estaven injustament a la presó. Ara la gestió, que no fos, que en comptes de ser un fre fos una catapulta per continuar endavant, és el que crec, i això crec precisament, li dic com a fortaleses. Estem en un lloc millor, per dir-ho com la Carme? En part sí, perquè sabem més del nostre adversari i de nosaltres mateixos i de les nostres febleses. No, jo crec que s'ha de construir la nació i s'ha de fer l'Estat, és a dir, s'han de fer en paral·lel. El que sí que és veritat i que quan en el 2017, doncs sí, això que deia l'Elisenda és veritat, que es deia, home, mirem una mica, volem integrar tothom, potser no parlem tant del català, potser no parlem tant de que el català serà l'única llengua oficial, sé que es parlava d'això que et referies. Però jo crec que s'ha de fer tot en paral·lel. És a dir, has de construir un estat, però no t'has d'oblidar de la llengua, perquè la llengua és la columna vertebral de la nostra nació. I per tant, tu has de construir l'estat, però tenint en compte que si volem un estat és perquè som una nació, i si som una nació és perquè tenim una llengua i tenim una cultura. I una postdata? No, digues. No, que si no el Vicent em retira l'amistat, que són molts anys. La nació són els països catalans, que jo sàpiga. Sí, això també. Això també.
Molt bé, però vull dir que això no ho podem oblidar. És a dir, per tant, jo crec que s'ha de fer les dues coses. Hem de construir l'Estat i no podem oblidar la nació. Però no podem pensar només en la nació i no poder pensar només en l'Estat. Llavors, això que tu parlaves, Antoni, de l'alcaldessa de la Núria Parlon, clar, aquesta gent que tenien la senyera al balcó, clar, aquesta gent realment potser no volien que Catalunya fos un estat. És a dir, realment no volien. Exacte, és que no ho volien. Per tant, aquesta gent els estava bé el tema de la llengua catalana, potser farien, però no veien segurament a Catalunya com una nació, perquè si l'haguessin vist com una nació, haurien volgut que tingués un estat. Llavors jo crec que no la veien com una nació, és a dir, la veien com una part d'Espanya, no? Amb la seva singularitat, però no com una nació. Llavors, evidentment, però aquesta gent, escolta, podien haver votat que no. És a dir, entens? Llavors, jo crec que el que s'hauria hagut de treballar, doncs potser era més això, no? Que aquesta gent que veien Catalunya com una part d'Espanya podien haver votat que no. Però jo sí que crec que s'ha de treballar les dues coses. L'Estat, necessitem un Estat perquè som una nació, però som una nació perquè tenim una llengua i no podem perdre la llengua i no podem perdre la idea tampoc dels països catalans. I deixa'm dir una cosa del tema dels joves. És veritat que el 2019, a l'octubre del 2019, quan va sortir la sentència, els que van sortir al carrer i els que van protestar van ser majoritàriament joves i es van sentir molt sols perquè les institucions no van reaccionar, és a dir, malgrat que se sabia durant molt de temps que la sentència sortiria a la tardor, no estaven preparats. I l'únic que van sortir al carrer van ser els joves. I és veritat que es van sentir molt sols i és veritat que molts van anar a parar a la presó. Per exemple, alguns van anar amb mi a la presó a Mas d'Enric. I és veritat que molts han hagut de patir i han estat patint durant molts anys perquè estaven esperant judici i aquest judici no arribava. Per sort, crec que la majoria d'aquests joves ara s'han pogut beneficiar de l'amnistia, que no ha arribat als polítics, però com a mínim sí que ha arribat perquè aquests joves poguessin refer i continuar en les seves vides, no ells, sinó també, no només ells, sinó també les seves famílies. I per tant sí que és veritat que potser aquesta generació de joves estan dolguts, estan enfadats, estan tristos, perquè quan ells van fer un pas endavant i van sortir al carrer per defensar el que ells pensaven, no es van sentir, no es van sentir que tenien el suport de les institucions. Sentiment compartit amb molts adults que van sortir al carrer quan el tsunami i que Exactament. es van trobar a l'aeroport que els deien torneu cap a... Jo torno una mica a això que parlaves de la Núria Parlon. A veure, crec que, com deia el Vicent, això va ser una estratègia buscada. Es va anar a buscar per tots els mitjans possibles l'enfrontament civil a Catalunya i no se'n van en sortir. I vull recordar també les eleccions del 21 de desembre del 2017 amb Inés Arrimadas de cap de llista i la campanya massiva amb diners de totes bandes que es va fer en aquell moment i ni així es va aconseguir la majoria, van aconseguir la majoria. Llavors, s'hauria de fer potser una anàlisi més fina, però jo penso que aquesta persona que posava la senyera un 11 de setembre a Santa Coloma Gramenet, si no era independentista, segurament és de les que van a l'escola a votar no, perquè 300.000 persones van votar no al referèndum o van baixar després el 3 d'octubre. Vull dir que al final el que es va despertar va ser un sentiment d'identitat espanyola que el van activar més la campanya de la por i de les mentides. Però no crec que aquestes persones existeixin realment i que poden no ser independentistes, però no les vam perdre perquè són les que segueixen sortint a les enquestes que no estaven a favor de que hi hagués repressió, de que hi hagués presó, de que estan a favor de que es voti. Llavors, ara, el que sí que penso que potser hem fet un error i és l'estelada no és la nostra bandera, l'estelada és un símbol de reivindicació d'un objectiu polític concret. I potser és veritat que l'independentisme ha renunciat d'una manera tan extrema a la bandera catalana que després, ostres, quasi que aconseguim que se l'apropiï l'unionisme, no?
amb els cors aquells i llavors, bueno, cada cosa té el seu moment, hi ha moments per anar amb l'estelada i hi ha moments per anar amb la senyera. Sí, jo una mica reprenent els dos fils que hi havia, jo crec que sí que els joves mobilitzats, doncs el fet, és a dir, va haver un moment, jo soc de Valls, soc de l'Alt Camp, i no és una comarca gaire gran, però d'entre el meu cercle de coneguts i gent de la comarca hi havia 3 joves que a les protestes per la sentència van acabar un parell d'ells a la presó, a Mas d'Enric, precisament. I clar, qui més qui menys seria un conegut, algú, un familiar que estava represaliat. I llavors jo crec que també va ser com un moment curiós, però clar, al final, diguéssim, allò va ser com una situació de sentir-te sol, d'hem sortit, però hi ha com o sigui, jo crec que també hi ha jugat un paper, doncs, la pandèmia, però no només, de la manca de mobilització en general, però especialment dels joves, de quan teníem un objectiu, per exemple, doncs, protestar contra la sentència, o el 2017 doncs, aconseguir la independència, etc., doncs el jovent va sortir al carrer, va respondre, i clar, jo crec que sí que hi té molt a veure també el fet de sortir, sentir-te sol i pagar un preu. I al final la repressió doncs, fa que molta gent sigui conscient, però també genera un efecte de dir, ostres, si surto al carrer, em mobilitzo, no hem aconseguit res, i a més tinc no sé quants companys, un pendent de judici, un no sé què, doncs al final també genera com aquest efecte de diguéssim, aconseguir el seu objectiu, que és acabar amb el moviment polític. I també amb el tema de la identitat i tot això, ara pensava que una de les coses que més m'ha sorprès aquest estiu és veure gent que estava a Urquinaona, i no molta, i no m'agradaria quantificar-ho perquè això doncs, sempre és difícil, però hi havia gent que estava a Urquinaona i que aquest estiu estava supercontent amb la selecció espanyola, que si guanyava això, que si guanyava l'altre. I és una cosa que em va preocupar genuïnament perquè, o sigui, gent que estava mobilitzada, gent que estava implicada, celebra una victòria de la selecció espanyola, doncs a mi em semblava una contradicció molt evident com a nivell d'identitat, però hi havia gent que ho vivia com amb molta naturalitat, a mi no m'ho sembla, i era una qüestió que em preocupava bastant, que és algo banal, però que em preocupa perquè crec que té molt a veure amb el que us comentava del tema del derrotisme, i que al final molts cops també, i crec que és el moment polític actual i sobretot el que veig entre el jovent, és que hi ha com una tendència a o no mobilitzar-se o a seguir l'estatus quo. Llavors, si l'estatus quo o el que ara està d'això és guanyar, doncs aquesta gent guanya, doncs m'apunto a aquest carro. Igual que, en un altre sentit, doncs, per exemple, el Barça femení aconsegueix victòries, hi ha molta gent que s'assuma a aquest carro i crec que és un orgull de país que, al meu entendre, no és que la selecció espanyola guanyi no sé què amb no sé quants catalans. Però sí que hi veig gent que estava a Urquinaona o gent que conec jo implicada en diferents coses, que estava contenta amb això, i és una que em va sobtar i que tampoc no sé fer-ne una anàlisi molt més diguéssim extensiu que això, però que volia posar-ho sobre la taula perquè a mi em va sorprendre. Vicent. Un parell de comentaris sobre les últimes coses. Abans deixeu-me dir una cosa sobre els joves. Jo vinc molt tocat perquè vinc de València i hem viscut aquestes setmanes, aquests dies, una situació terrible, però jo el dissabte vaig viure una anècdota que era trobar-me amb familiars joves meus que em van dir literalment m'he tornat a enganxar a la política, i era gent que s'havia fet CDR el 2017 i que al veure el crim que s'havia comès i la reacció social que se donava el dissabte es van tornar a enganxar a la política. En qualsevol moment pot passar alguna cosa que ens enganxa a tots a la política. No? Sobre els temes que estàvem parlant, a veure, jo crec que n'hi ha una qüestió que és la relació entre qualitat i quantitat en el tema de Parlon i tot això que estàvem parlant. No? Jo sempre, fa molts anys que tinc sobre la taula a casa els 3 volums aquells de Rovira i Virgili de la història de les nacionalitats, i sempre em pregunte per què caram tots ho han arreglat i nosaltres no. Tu llitges tot allò i tots els països ho han arreglat, els únics que no ho hem arreglat som nosaltres. No? I home, ja fa algun dia que aquest senyor va escriure aquest llibre. No? I una de les coses que a partir del 19, sobretot, no del 17, perquè el 17 no passava, però el 19 comença a passar, i ho diré d'una forma una mica brutal, és la emergència real del separatisme. És a dir, de la gent que simplement ja no pot més. I s'ha acabat. I ja no és una qüestió intel·lectual, ni una qüestió de reflexió, ni una qüestió de res, sinó que és una qüestió purament física. Estem fins al monyo d'aguantar Espanya. I s'ha acabat. I aleshores això és un fenomen nou. No havia passat mai. Sempre havia hagut separatistes, òbviament, però sempre minoritaris. No havia existit mai aquesta capa transversal de la societat catalana que si demà venen i ens diuen escolta'm, sereu independents però el Barça perdrà la Champions League durant 50 anys. D'acord. Sereu independents però demà passarà una guerra. D'acord. Bueno,
Aquí està No la poden ser diferència. 25. Veus, aquí està la diferència. Anava a dir, aquí Les està... dones guanyaran, diu la Carme. Té raó. Bueno, és igual. Llavors, d'acord. Em sembla que s'entén el que vull dir, no? I això és un fenomen nou. I aquest fenomen és molt important i jo crec que cal tenir-lo en compte perquè aquest fenomen és enfrontament. És a dir, aquesta gent va a l'enfrontament, no accepta termes mitjos i caldrà veure si això es consolida o no. I n'hi ha un segon tema del que no hem parlat, que és de com hem aconseguit posar Espanya contra la paret i que estigui en una situació actualment Espanya pràcticament de caos total i absolut. No? Clar, quan estudies o quan jo vaig viure moltes com a periodista, quan vius els processos d'independència per ahir pel món, hi ha una condició que el 2017 no es donava, que és que el centre estiga destruït. Quan el centre està destruït és molt més senzill. No? I jo crec que el que estem visquent ara a Espanya és evident, és a dir, la destrucció de l'estat-nació Espanya és monumental. No? I això ens ho hem d'apuntar al nostre favor, perquè això ho hem aconseguit nosaltres, bàsicament. Per anar per feina, ara jo crec que anem bé, vull dir que hem tocat qüestions molt profundes, molt de pell i per tant molt profundes, i ara faré una pregunta una mica prosaica, però com que el David Fernández amb molt bon ull ha dit una de les coses que hem de preguntar-nos no és no només si s'ha de recalcular, que tothom ha dit que si no, qui l'ha de recalcular? Tu deies, bueno, compte, la Generalitat pot ser un obstacle, suposo que et refereixes a que jurídicament sempre estarà amb les mans lligades. No, i políticament genera en la població la sensació de que això és lo nostre i no pot ser lo nostre perquè s'ha vist que no avances amb la Generalitat. Aleshores, deixeu-me que esmenti dos elefants en aquesta habitació, que són Carles Puigdemont i Oriol Junqueras, perquè si estem parlant de recalcular la ruta, resulta que Puigdemont torna a ser president de Junts i Junqueras molt probablement continuarà sent president de Junts. D'Esquerra, perdó. Això és hegemonia. Tinc una mica de jet lag, sí. I molt probablement tornarà a ser president d'Esquerra i aleshores ens tornarem que haurien de recalcular la ruta dos actors principalíssims, tractors de la independència, que són els dos principals partits, que com tu dius, a més a Madrid tenen en aquests moments una certa influència en la vida política, que resulta que són els del 2017, que a més són els de la gran divisió de l'independentisme. Aleshores, preguntem-nos si amb aquests actors podem fer alguna cosa o no, i ho plantejo així despulladament per accelerar també el debat. Com ho veieu? Jo vaig molt ràpid, faig trampa com a bon periodista, per deixar-ho apuntat a peu de nota, que és jo a la veïna de Santa Coloma no li faria un discerniment sobre estat i nació. Li diria si està a favor de la democràcia, perquè la gramàtica política catalana és tant la causa democràtica que simplement se li hauria de dir si està a favor de la democràcia, perquè a més democràcia, més reconeixement de la diversitat, no? I més estat democràtic, que també hi ha d'altres. I l'altra, que també la deixo a l'aire, però que serveix per això, és 800 ajuntaments al Principat de 947, 800, amb alcaldes sobiranistes independentistes, és autonomia o són llavors de la futura República Catalana? És una pregunta que també... Alcaldes que representen quanta població? No, això no. I la població aquesta, i ho sé, que amb el major poder socialista que té en el cicle polític recent, però dic també perquè la base del procés també ha sigut molt el municipalisme i les consultes. Del Genís estic completament a favor d'ell, diria moltes coses, però crec que és més important escoltar-los. Home, jo crec que és una paradoxa, la pregunta que feies tu. I si l'1 de gener comencem amb que els dos partits principals de l'independentisme que es presenten a les eleccions tenen el mateix protagonisme que el 2017, que no té per què ser dolent. El problema és que no tenen capacitat de posar-se d'acord. Permeteu-me dir-ho, crec que ara diré una cosa que és una obvietat, que l'enemistat es manifesta, per dir-ho així, o que la impossibilitat, és a dir, les últimes eleccions encara allunyen més les condicions de probabilitat de redreçament del moviment pels resultats que hi ha, o no, perquè una bona crisi i una bona sacsejada també és un moment per reprendre el camí. Però també hem de mirar no només això que deies tu, sinó també com està cada espai, dels 6 espais independentistes que més o menys podíem dir-ho així, que s'asseien en el Dala, l'AMI, Òmnium, l'Assemblea i els 3 partits, com està cadascú. Jo crec que
que és una paradoxa, i et diria més coses. 20, 21, aprofitant una cosa que deia el Vicent i que té tota la raó, la crisi de règim. Les crisis de règim no són d'un dia per l'altre, a vegades duran 10 anys, i és fruit de la mobilització independentista, però jo crec que sí, que si a l'Estat li diuen el 20 de novembre del 2017 que només 4 anys o 5 anys després estaria tot així de calmadet, no s'ho creuen ni ells, nosaltres possiblement tampoc. Però jo crec que és un element que encara dificulta més una posada. I aquí jo crec que tots, i com també hi ha molta frustració, perquè tan gran va ser l'expectativa, tan gran ha sigut de frustració, especialment en la gent jove, perquè no és fàcil haver viscut el procés, començar-lo amb 13, 14, 15 i acabar-lo amb 25, quan t'havien dit que el país era millor i en el fons era per elles i per ells. I això on volia anar a parar? Això, que jo crec que encara allunya més les condicions de probabilitat, però que també han recordat més com ha sigut el procés i el batec democràtic. L'Assemblea i Òmnium han representat o ser un tensor o ser un coixí. I a vegades toca ser coixí i a vegades toca ser tensor. Per tant, no deleguem tota la política independentista només a les interlocucions electorals i institucionals de l'independentisme. I votar partits no és el mateix que votar en un referèndum, però els partits permeten, fins i tot internacionalment, i això és el Vicent, anar pel món i et pregunten, però els independentistes quin percentatge de vots representen els partits en el Parlament o a Madrid o el que sigui, i per tant el que puguin fer Junts i Esquerra és molt important. I per això em posava sobre la taula si, a més, el factor personal d'aquests dos noms, que en efecte són antagonistes, poden ser un factor per recalcular o perquè ja ens acabem de perdre definitivament. I aquí m'agradaria saber la seva resposta, senyora Forcadell. Primer, deixa'm dir una cosa que has dit de la selecció. Jo crec que aquests nois joves estaven amb la selecció espanyola perquè no tenim selecció catalana. Aquest és un problema. És a dir, jo crec que si tinguéssim una selecció catalana, molts d'aquests joves estaríem amb la selecció catalana. Però, com tu dius, els agraden els guanyadors, no? I, per tant, hi ha molta publicitat, molta propaganda de la selecció espanyola, moltíssima, perquè això l'estat espanyol ho sap, que és una eina de cohesió, les seleccions esportives són una eina de cohesió i, per tant, gasten molts diners amb la selecció espanyola per això. Però si tinguéssim una selecció catalana, crec que això no passaria. I per això jo crec que quan guanya el Barça o quan crea molta més cohesió i moltes més adhesions que quan perd. Sí, la gent és del que hi ha. Si no hi ha, no pot ser d'una cosa que no hi ha. Exacte. Per tant, és molt important tenir seleccions esportives catalanes perquè creen cohesió i perquè fan que molts joves amb això s'enganxarien, com ha dit el Vicent, que ara s'han enganxat molts amb el tema, ara amb el que ha passat, també s'enganxarien a la selecció catalana i per tant jo crec que és molt important. No hem de fugir la pregunta. No. A la tercera te la dic. A veure, segona cosa que volia dir, els ajuntaments. És veritat que hi ha 800 ajuntaments i tu dius quina població. Escolta, però no oblidem que va guanyar l'Ernest Maragall una vegada que era independentista i no va poder governar. I una altra vegada va guanyar el Trias i no va poder governar. És a dir que a Barcelona hi ha hagut alcaldes o hi ha alcaldes que hi ha, però també mirem en quines condicions no han sigut. Podríem tenir un alcalde independentista a la capital de Catalunya. Això vull dir. Per tant, això no ho hem d'oblidar. I tercera cosa, jo crec que aquí, jo sí que crec que s'ha de fer, és a dir, que la societat civil ha de moure, ha d'empènyer, però jo crec que ha d'estar d'acord amb les institucions. Perquè jo crec que el 9-N i l'1 d'octubre va ser possible perquè van anar junts. Després es va organitzar com es va organitzar, perquè el 9-N sí que sabem el que va passar al Tribunal Constitucional, al final es va suspendre la consulta, es va convertir en un procés participatiu, el govern li va continuar donant suport, però qui ho va fer, qui ho va executar van ser 40.000 voluntaris. És a dir, ho va executar 40.000 voluntaris, però el govern hi va donar suport. Va ser aquesta col·laboració. I l'1 d'octubre va passar bastant igual, és a dir, el govern no va fer en aquest sentit, és a dir, ho va fer una gent que no estava en el govern. Per què? Pel mateix que deia el Vicent, és a dir, perquè no ho podien fer, però sí que van tenir el suport. Llavors, jo crec que, evidentment, el govern de Catalunya està lligat per l'autonomia,
però que sí que ha de donar suport i que ho ha de fer i que ha d'estar d'acord, encara que després no ho faci. Però sí que, perquè és la sensació aquesta de que anem junts, de que hi ha unitat, de que hi ha estratègia comuna. Jo crec que això és molt positiu i cada vegada que això ha passat ha estat una victòria, com va ser el 9N, com va ser l'1 d'octubre. Estic bastant d'acord amb la Carme. Perdó. Hi ha un rum-rum de que la presidenta Forcadell no ha contestat la pregunta de Junqueras i Puigdemont, que estaven esperant la resposta. No, jo... Mal m'està el dir-ho. No sé, jo hi he dit als mitjans de comunicació, no? Ho he dit ho he dit bastant, que l'independentisme ha perdut molts vots i que, per tant, crec que les persones que vam estar al capdavant el 2017 doncs no ho hem hagut de fer gaire bé quan hem estat en 4 eleccions seguides perdent vots i que, per tant, que canvia, que jo estic d'acord en un recanvi de lideratges. Això ho he dit públicament als mitjans de comunicació, és a dir, no és cap secret. Sí, a mi estic bastant d'acord amb la Carme amb el que deia de lo del Parlament i del govern de la Generalitat. No crec que s'hagi de renunciar al govern. Fer la independència sense la Generalitat, no. Potser és una frase que queda molt bé, però en aquest cas no comparteixo el que va dir el president Torra. És a dir, hi ha coses que no li podràs fer als funcionaris, però les independències lituanes, letones, estones, hi havia una estructura de l'espècie de cosa federal soviètica que alguna cosa la van aprofitar i on estaven és a la seu del Parlament de Lituània amb els tancs al davant. Llavors, primer, el Parlament segur, o sigui, no podem fer la independència en el món occidental sense una majoria democràtica acreditada en eleccions al Parlament, mentre no en tinguem prohibits, mentre puguem votar a partits independentistes i mentre no ens prohibeixin votar a partits independentistes. I després la Generalitat, és veritat, tant el 9N com l'1 d'octubre, alguna cosa sí, altres no. Al final, a veure, és que fins i tot la pròpia Generalitat tancava l'internet a les escoles i això ho reactivaven una gent que no se sabia d'on havien sortit, que estaven no sé on, al Palau. Vull dir que... Hackers per la independència, no? Què? Hackers per la independència, diguéssim. No? Sí, vull dir que s'haurà de gestionar i també tenir present que si, com l'1 d'octubre, doncs, si fem la independència, hi ha un moment en què hi ha un conflicte d'autoritats, hi ha un cert caos i s'ha d'estar preparat per a aquests escenaris incerts. I després que no sigui... És que a mi aquesta frase em fa por perquè llavors és l'excusa perquè des de la Generalitat no es faci res. I des de la Generalitat potser directament determinades accions no, però el que es fa des d'un govern de la Generalitat s'ha de veure cada acció en què t'apropa i en què t'allunya de la independència. I això no és tan difícil de veure-ho. Nosaltres dèiem en l'assemblea en aquesta etapa que dic, que intentàvem compensar les febleses, sobirania energètica. En un moment de ruptura necessites no dependre de l'energia eòlica de l'Aragó perquè te la tallaran, com els hi han tallat a Gaza, no? Vull dir, llavors hi ha coses que des del govern de la Generalitat es poden fer que van en línia, que ens ajuden, que no ens perjudiquen. Per tant, no hem de renunciar a la Generalitat com una eina que ens faciliti el procés d'independència. Jo, com que he vingut a parlar del meu llibre, anava a dir Puigdemont i Junqueras són motor o són obstacle? Mira, jo d'això, i ara aquí serà molt diferent perquè no és el que està dient la gent i suposo que de mi s'esperarien que digués que pleguessin i que cap dels dos estigués ara i tal. Crec que el moment de plegar era després del 27 d'octubre del 17. Però vam ser presoners del xoc emocional de la repressió. En una situació normal, Alex Salmond, jo estava a Escòcia el dia del referèndum escocès i estava al Parlament Europeu, al Parlament escocès,
quan de cop i volta tothom es para, comencem a mirar per una pantalla perquè compareix, era l'endemà, compareix Alex Salmond i diu que dimiteix perquè jo he fracassat, no he aconseguit que guanyi el sí. I ara això ho ha de gestionar una altra gent. Llavors, per mi, el moment en què aquests lideratges havien de canviar era aleshores, però aleshores era inimaginable perquè eren els nostres represaliats, exiliats o a la presó, però eren els nostres represaliats. Llavors, ara 7 anys després, és que ara ja és igual, saps? I potser potser es poden entendre més perquè com que s'han odiat tant, potser ara són capaços de... No ho sé, vull dir, ara jo penso que ara ja és bastant indiferent, potser ara ja que acabin l'etapa que tenen i ja està. Com ho veus tu, Vicent? Bueno, jo he parlat en termes de credibilitat, per mi Junqueras no en té de credibilitat i per tant considero que no. Sí que espere amb molt d'interès que Esquerra Republicana de Catalunya trobi el camí, però Junqueras per mi no té cap credibilitat i la va perdre fa molts anys ja. Respecte a Puigdemont, jo crec que ell, passat l'octubre del 2017, lo del litigi estratègic a Europa, el govern, com li deien, el govern, el Consell de la República, tot això, era una estratègia de confrontament que per mi li donava un valor i que sí que li donava una credibilitat. Ara me té absolutament desconcertat amb les últimes coses, és a dir, pactar amb el PSOE a Madrid, destruir com han destruït el Consell de la República i deixar tot el tema de l'exili en això, jo no acabo d'entendre. Per a mi ha perdut molta credibilitat Puigdemont últimament. Només sí que n'hi ha 2 elements que crec que són diferents en el seu cas. Un és que ell és el president d'aquell moment, igual que la presidenta Forcadell és la presidenta d'aquell moment. I això té un valor històric, que els diferencia ells dos de la resta dels catalans. I per tant, això és delicat, no sé com explicar-ho, però és delicat. I sí que n'hi ha el segon element, que el David l'ha comentat abans, que és aquesta taula de negociació a Suïssa, que sí que s'ha venut com una taula entre Junts i el PSOE, però pel que sabem no és exactament això i n'hi ha una voluntat d'alguns actors internacionals de que sigui alguna cosa més. No ho sé, però jo sí que he de dir que per a mi ha perdut bastant credibilitat des de fa un any. Aviam, entre els presents he vist l'Antoni Castellà, que és vicepresident de Junts. Ho dic per al·lusions, no sé si vol fer algun comentari. Hi ha un micròfon aquí i... Jo sí que m'agradaria cloure. Jo ja ho he dit abans, jo crec que cal canvi de lideratges i crec que és una qüestió evident. Crec que s'ha de reconèixer la feina que s'ha fet i sobretot també el que hagin pogut aportar i també la repressió que han viscut, que és innegable i que no s'hauria no haurien d'haver patit mai, però sí que crec que cal una etapa nova i aquesta etapa nova i aquest nou cicle és necessari que hi hagi nous lideratges. Vull dir, comparteixo l'anàlisi de l'Elisenda, però crec que encara que sigui 7 anys després, crec que els nous lideratges s'han de fer perquè no crec que sigui possible arribar a una entesa i no només per això, sinó perquè aquest nou cicle necessita d'una nova energia, necessita d'una nova empenta, necessita de posar-se d'acord, perquè al final, vull dir, la independència no la farà un dels partits i ja està, sinó que necessitem els partits, però també necessitem la societat civil i el que no podem viure és en un dia de la marmota constant i en una picabaralla de què vas fer tu el 2017, tu el 2016, jo ho vaig dir o tu vas fer, perquè això l'únic que fa és desmoralitzar la gent i és continuar amb aquest dia de la marmota que no podem viure aquí, sinó que hem d'avançar i hem de construir aquesta nova estratègia, aquest nou full de ruta, que precisament és el que ens porta una mica avui aquí, i no ho farem amb la mateixa gent del 2017, que, repeteixo, no ho va aconseguir. Se'ls ha d'agrair tota la feina que han fet i, evidentment, que si estem on estem, en certa forma, ells han contribuït a ser aquí, però que hem d'obrir una nova etapa. Castellà, si vol fer un comentari a propòsit del que he preguntat, no s'ha contestat. No, digue'm, no. Jo no he demanat al·lusions, Per tant, no. No, en tot cas, no. Jo no tinc que fer reflexions, jo no estic a la taula, per tant, jo en tot cas només a fer 2 apreciacions. Una, la que feia l'Elisenda, que estic molt d'acord, des del punt de vista que per avançar cap a la independència, és a dir, hi ha condicions necessàries i suficients. Les suficients, algunes les podem posar en dubte. Les necessàries jo crec que no. Va ser l'1 d'octubre. Condició necessària és unitat,
condició necessària és majoria al Parlament, condició necessària és la gestió del poder de la Generalitat. I crec que aquí hem caigut una mica en un parany. I hi ha una part de l'independentisme que es mira la institució més antiga que té aquest país com allò d'autonomisme. Doncs gestionar el poder d'una autonomia no és el mateix que fer autonomisme. No és el mateix que fer autonomisme. I per tant, gestionar el poder vol dir que aquest és el litigi que tens en l'Estat. I al final, amb un full de ruta, vol dir tens majoria, tens l'exercici del poder de les institucions, tens la mobilització de la ciutadania, tens una estratègia internacional i llavors has d'assumir risc. Fer-ho i aguantar-ho. Probablement això ens va faltar el 2017. Fer-ho i aguantar-ho. I estic d'acord amb la gent, després et surt, no et surt, però no hi ha més fórmules màgiques en aquest terme. Però és irrellevant la meva opinió. Jo com a públic sí que faig una pregunta en línia al que deia el David respecte a l'estratègia de l'Estat en aquell moment respecte al que estàveu dient del nacionalisme o no nacionalisme. I és quelcom que fa temps que a mi em preocupa i molt. L'Estat intenta en aquell moment que la gent, deixem-ho dir així, no catalanoparlant de tota la vida, se senti exclosa d'aquell procés d'independència. I fracassa estrepitosament. Curiosament, després de 7 anys de repressió, tenim àmbits de l'independentisme que sembla que estiguin fent la feina que intentava fer l'Estat en aquell moment. És a dir, certs discursos xenòfobs, deixem-ho diferent, si una part de la immigració que hi ha en aquest país considera que la catalanitat és quelcom hostil, en els propers 10 anys estem desapareguts. I això que va intentar l'Estat, curiosament, des del propi independentisme, digueu-ho com vulgueu, algú l'està generant. I em genera el dubte de si això és espontani, fixeu-vos que va sortir com un bolet, o és operació d'Estat. I ho pregunto així, o és operació d'Estat? Algú vol contestar? Jo crec que periodísticament, com a mínim, no tenim la més mínima prova de que sigui una operació d'Estat. Ara, estic 100% d'acord amb tu, és a dir, l'Aliança Catalana és un desastre absolut, primer des del punt de vista moral, ètic, etc., però des del punt de vista polític és la millor manera d'impedir la independència, que és el que li ha passat als flamencs. Els flamencs porten jo que sé quantes dècades amb majories independentistes no practicables perquè tu no pots ajuntar-te amb una gent xenòfoba i racista. I jo coincideixo que no tenim els elements com per poder parlar d'una operació d'Estat. El que sí que està clar és que hi ha algú al darrere que hi posa diners i que està interessat en generar aquest relat i que és molt perillós per l'independentisme perquè al final és anar contra la teva pròpia població i és fer-nos caure en el parany constant de vosaltres també teniu això i de fet qui ha alimentat més o qui li ha interessat més parlar d'Aliança Catalana en campanya precisament ha estat el PSC per dir mireu, nosaltres és que no ens ajuntem ni amb els uns ni amb els altres i quan l'independentisme ha dit nosaltres no ens ajuntem amb Aliança Catalana i crec que és molt important que siguem nítids amb barrar el pas a Aliança Catalana perquè precisament el que ens fa fort i el que ens pot fer arribar a ser encara més majoria i sobretot per la situació demogràfica actual és que la catalanitat i el ser català sigui una qüestió plural però que sigui present i que tinguem molt clar que la llengua és l'element que vertebra a la nostra nació i que aquesta nació té, diguéssim, una pluralitat en la seva composició, però que aquesta gent també han de ser interpel·lats per la catalanitat i s'han de sentir catalans, perquè si no, coincideixo que d'aquí 10 anys, ja hem plegat veles i això ho hem perdut. Sí, jo també penso que és molt negatiu per l'independentisme, perquè sobretot per això que fa impracticable, pot fer arribar, ara perquè no hi ha majoria ni amb ells, però pot arribar a fer impracticable una majoria independentista. Com el NBA, que no pot pactar amb el Blancs Blanc i llavors, encara que tinguin majoria, allò no serveix per res. Però crec que respon a un fenomen que és global, que està a tota Europa
que està als Estats Units i acaba de guanyar les eleccions als Estats Units, que és aquesta por, no? Aquesta por a la pèrdua de la identitat, aquesta por a l'altre, aquests costos de la globalització, tots aquests sectors i gent i grups socials que han perdut per la globalització i que els catalans no som millors que la resta de la gent. Tenim la nostra quota de gent xenòfoba i que li molesta veure un vel i no som superiors moralment a la resta. Vull dir, si a França n'hi ha, doncs aquí també. Ja està, i en tenim d'extrema dreta, i tenim extrema dreta espanyolista i tenim... No, crec que, sincerament, crec que és una reacció en part natural. Ara, falta veure si després quins elements l'afavoriran, no? Això sí. El que sí que és un regal a l'Estat. Però jo crec que Aliança Catalana és més intel·ligent que les altres operacions, que Plataforma per Catalunya, és a dir, no és el mateix, perquè si tu l'escoltes, és a dir, ella, per exemple, és feminista, és a dir, quan vull dir, normalment l'extrema dreta es caracteritza no per només ser racista i xenòfoba, sinó que és masclista. En canvi, si tu l'escoltes, el seu discurs és feminista, i llavors utilitza tot el tema del mocador i tot això a favor del feminisme. Ella es declara a favor de la llengua catalana, és a dir, que ho fa per mantenir la llengua catalana, que és feminista, que ho fa... És a dir, que per tant el seu discurs no és un discurs, diguéssim, clàssic de l'extrema dreta, sinó jo crec que és més intel·ligent, va més enllà, i això ha enganxat a molta gent. És a dir, jo conec gent que estan en l'òrbita i alguns m'ha sorprès perquè els conec de fa temps i estan i m'han dit que han votat Aliança Catalana. Per què? Perquè no és com Plataforma per Catalunya, no és com Vox, és a dir, és diferent. Perquè copia molt l'extrema dreta francesa i la Marine Le Pen han fet una evolució i el discurs laicista de defensa de la república el fa el Marine Le Pen a França. Però jo crec... I el feminista també, i un dels líders que va tenir fins que es van discutir era homosexual. Vull dir que en temes de llibertats civils són moderns. Per això vull dir que vigilem... Sí, totalment. I després una altra cosa, és a dir, jo crec que també la Sílvia Orriols està honest perquè també a l'Ajuntament de Ripoll no es va fer un cinturó, és a dir, no es va fer. Va arribar a ser alcalde perquè els altres no es van posar d'acord, alcaldessa, perdó, perquè hauria pogut no ser-ho, això no ho oblidem, hauria pogut no ser-ho si els altres partits s'haguessin posat d'acord i no s'hi van posar, i per això és alcaldessa. I si no hagués estat, possiblement ara no estaria al Parlament. Vol dir que també s'ha d'assumir cadascú la responsabilitat. I un dels problemes que té per l'independentisme és que altera el focus. Escolta, hi pot haver moltes coses que són un problema, però és el nostre principal problema? Llavors, de fet, es diu que és independentista, però ens està descentrant, com d'altres els acusem que ens descentren per altres bandes. Ella es focalitza en això com si el nostre principal problema fos la immigració, i a més focalitza en la immigració musulmana. Jo crec que em sumo a l'esmena per tal, vull dir que és un regal a l'Estat. Jo no crec o no tinc constància que hi hagi una operació d'Estat, ara una operació mediàtica dels ressorts de l'Estat, la primera entrevista al Mundo portada, vull dir que ganes que sigui un element per destruir l'essència democràtica, plural i diversa de l'independentisme és un regal enverinat. La Carme ja ho ha dit, jo també anava per què, és a dir, quan va arribar al Parlament va dir ja tinc el que vull, el micro, però abans se li havia arreglat un micro, en minoria. Perquè té un 30% del vot, però no té majoria absoluta. I és una llàstima que... De tota manera, per l'experiència de França i els altres països, els boicots i tal no han acabat funcionant. És a dir, que potser no hagués sigut alcaldessa en aquell moment, però això li hagués donat més força per guanyar amb majoria la següent. Discrepo una coseta, ja que tenim a l'escola de formació, Guillem Agulló, i hem estudiat molt. O sigui, hi ha un moment
que és de silenciament i hi ha un moment que és de combat. Però si tu, quan són petits, els multipliques i els fas, els hi estàs tirant la catifa vermella. Si Sílvia Oriols s'hagués quedat amb 5 regidors i no hagués tingut l'altre, no? És una cosa que es pot debatre, però l'estratègia europea, quan compartim amb els moviments democràtics d'arreu aquestes experiències, és aquesta. La C25 de l'Aliança Catalana, que és on es concentra el vot, no? O sigui, des de comarques de Ponent, no? La Catalunya central fins a Ripoll, i hi ha una cosa que estic molt d'acord, que deia la Carme, que també deies tu, és a dir, ella fa un vot monotemàtic que és contra l'islam, no? Amb un discurs completament inacceptable i ignorant, que no és islamofòbic, és islamoignorant, perquè li preguntes a qualsevol què és el xiisme, què és el sunisme, què són les revolucions àrabs, què era Tahrir, que era la revolució siriana, protagonitzada també per gent musulmana, i no en té ni idea. És aquest supremacisme europeu vergonyós. Però l'altre article que toca, i crec que ho ha dit, no sé qui ho ha dit, toca l'independentisme, toca la frustració independentista. Jo conec molta gent, a nord, comarques gironines, que el que li ha motivat és l'estat propi, la unilateralitat, som l'única força independentista no traïdora, no botiflera, no sé què, i la llengua, i és veritat, i penja, però jo crec que un país com el nostre, on la migració és un fet nacional i estructural, em sembla que és un drama. O sigui, o reivindiquem el 47 per dir-ho en termes contemporanis, i dic el 47 perquè el barri de Sant Pere de Ripoll està fet per andalusos que anaven a la Conforça. I aquesta és la història d'aquest país. A mi on em veieu, la meva mare va arribar aquí al barri als 73. Vull dir, no fa res, no fa... I estava, l'1 d'octubre. I estava tota la responsabilitat i venia de sa mare. Em sembla que és terrible, tal també com està el continent europeu. I també és veritat que passava abans. Vull dir que hi ha altra tensió racista que existeix, perquè Plataforma per Catalunya tampoc va ser una operació d'estat, era la primera. Ara, els usos que li donaran això, tots els ressorts de l'estat, ara sí, un regal enverinat. Hem d'anar acabant, Genís. Jo, molt breu. O sigui, jo penso que l'extrema dreta s'ha de combatre per tots els mitjans que tenim possibles democràticament i sobretot, i per sobre de tot, crec que l'extrema dreta s'ha de combatre amb polítiques públiques que arreglin les desigualtats, perquè al final moltes de les qüestions que genera l'extrema dreta és aquestes desigualtats que es van ampliant i que és molt fàcil posar el focus en algú, o desigualtats o situacions com, per exemple, la minorització de la nostra llengua. És molt fàcil dir, no, la culpa és dels immigrants, la culpa és tal. I llavors, el que és important és revertir d'arrel aquestes qüestions, perquè si no al final l'extrema dreta té molt d'argumentari per poder dir no, veieu, el seu no està funcionant, voteu-nos a nosaltres. Jo crec que més enllà de combatre-la per tots els mitjans i els carrers i les manifestacions i la mobilització, que és importantíssim també a través de la recerca com fa l'escola i tantes altres entitats, també és molt important combatre-la a través de les polítiques públiques, perquè si no estem en el mateix lloc. La democràcia se'n va en orris, per dir-ho així, perquè els que ara corren a dir-nos que hem de córrer a salvar-la, han estat molts anys carregant-se-la. La frase no és meva, és un tal Antoni Bassas. Em sento molt honorat. Suposo que hi ha dies que un està més o menys inspirat. Hem d'acabar. Algú té necessitat o vol acabar dient alguna cosa? Doncs, no, és que més que res que ens han dit als lluïsos que a les 9, ara no provoquem cap estampida, però a les 9 hem de ser tots a fora. De manera que moltíssimes gràcies a tots per venir, moltes gràcies a la família Carrasco i Formiguera per aquesta organització d'aquest acte i esperem que del que s'ha dit avui en puguem treure fruits per entendre qui, com, quan, en quin sentit hem de recalcular la ruta cap a un objectiu que encara és en el desig de molts catalans. Alguna cosa més? Hem de sortir? Ah, tu has de pujar? Un detall als ponents. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies.